Molt bé. Molt bé, tots. A veure, vaig a fer-vos una altra cançó. Sí, ell, que es diu Deliri. Vale? Doncs això. Enteneu bé la lletra? No sé. Sí? S'entén bé? Vale, vale. Jo no solo posar
títols als poemes, perquè em costa més fer un títol que un poema. Però que si li hagués posat un títol s'hagués dit Melic, perquè de fet està dedicat al Melic. I diu: jo t'enalteixo, o centre del cos, astre del ventre, ull sec que tot ho sent, com un segell damunt del plaer. No hi haurà ningú de por, ara. Aquest que diu: ser mag per amagar-te, ser vi per embriagar-te, ser fort per reforçar-te, ser set per seduir-te, ser braç per abraçar-te, director per dirigir-te, ser mar per amar-te i got per esgotar-te, ser sí per encisar-te, cafè per excitar-te o té per tenir-te, ser gra per agradar-te, ser curs per repetir-te, músic per tocar-te, ser clau per obrir-te, preu per valorar-te, ser pla per aplaudir-te, racó per recordar-te, ser dona i adonar-me'n, ser sec i seguir-te, escull per escollir-te, ser imant per retenir-te, ser temps per temptar-te, ser lloc per mirar-te, ser lloc per escoltar-te o lloc per olorar-te, ser lloc per tocar-te o lloc per menjar-te. Jo opto per ser optimista, tot i que pesa ser pessimista. Realment no vull ser realista. No tinc la fe del feminista ni la mà del masclista. No tinc cap de capitalista. Jo tinc en part un cor de corista. Vull ser alt com l'altruista. No tinc la fatxa del feixista ni la marxa del marxista. No tinc fitxa de fetichista ni cartera de ministre, vull dir de carterista. Tenir una part d'artista, jugar al Tetris si estàs trista. No entenc l'alt cos del costumista ni el bany de masses del massatgista. Com dirien en francès, je m'en fous del futbolista. Vull pensar què pensa el pensionista i descobrir el més ocult de l'oculista. Tenir un acord amb l'acordionista. Vull sortir de negre en una llista. Jo vull dir té com el tenista i conjugar en primera persona el verb anar com l'anarquista. Mai més un crit, mai més un cop, mai més un mort, ni un mot de més. Mai més subtil, mai més submís. No callar més ni fer-se el ruc ni tirar rocs. Mai més una bala perduda, una dona ferida, una ferida oberta, una porta tancada, una causa perduda, una fulla caiguda, una lluna eclipsada. Un sí per un no, un gest de dolor, mai més un oblit, mai més un perdó. Ni un pas enrere, ni un pas en fals, ni un se passa. Ni un cop de colze, ni un vi al calze, ni una copa de més, ni una copa del rei, ni un fora de joc, ni un sense lloc. Mai més una fruta prohibida, una poma enverinada, ni cases encantades ni desocupades, cap més caputxeta vermella, mai més un príncep blau, ni dones amb blaus, ni princeses submisses, ni bruixes solteres, ni ratetes presumides escombrant escaletes, ni comptes de nens a Suïssa. Mai més quedar-se sol, mai més pensar per dos, mai més dormir en un banc, ni cap més vot en blanc, mai més sense tu, ni sense condó, mai més un punt i menys un final, mai més un vers inacabat, mai més un vers inacabat. Si posem la cirera sobre el mucle d'un pit, probablement es tombi induïda per l'efecte que actua sobre la massa. El seu propi pes farà que engegui a rodolar sobre la pell sedosa i neta d'un cos tendre en direcció del ventre. Evitant el melic, farà una pausa just on s'ajunten simètricament les cuixes,
ella és on la besaran uns llavis. Ja m'acosto al cel. Però tinc temps per un altre. Vas refusar de jugar a cegues. Volies tot mil·limetrat, una bona obertura de cames per començar. A ritme d'en rock and roll t'oferia cavalls i peons, però tu amenaçaves la meva dama. Poc menys de 30 jugades, jo ja ho havia perdut tot. Alfes, cavalls, peons... Havia perdut el temps, els diners i la por. Havia perdut la feina, la carn de farcir els canelons. Havia perdut la paciència, la salut i el nord. Ferit d'amor, vaig adonar-me de la meva situació. Ja no tinc torre ni tinc reina, però sigo siendo el rei. A l'últim, que és una... Bueno, al llarg de la meva vida he anat recopilant tot el que a mi m'agradaria ser de gran, i quan sigui gran intentaré ser-ho. I diu, si jo fos rei, riuria, però si fos reina, reinaria. Si jo fos bala, ballaria, i si fos bola, volaria. Si jo fos un home, manaria, però de ser dona, donaria. Si jo fos pati, patiria, i si fos vi, viuria. Si jo fos un mag, t'encisaria, i si fos Messi, m'excitaria. Si jo fos pare, pararia, i si fos mare, pariria. Si fos en mou, em mouria, si fos un poll, bulleria, si jo fos peix, peixateria, però si jo fos carn, si jo fos carn, pecaria. Si jo fos carn, cardaria. I si fos un foll, també. Si jo fos tu, t'ho diria. I si fos tu, tuitejaria. Però si fos ella, si jo fos ella, ejacularia. Gràcies. Aquesta segona part us llegiré poemes de la segona part del llibre que es titula La veu a l'Obaga, i per entendre'ns una mica entenem l'Obaga com aquest lloc, un lloc de clarobscurs, un lloc que és ombrívol però que també és un lloc fèrtil, i amb aquesta metàfora he volgut simbolitzar una mica doncs com en la nostra societat el cànon i la tradició literària, sobretot de veus de dona, doncs estan silenciades per una cultura que és patriarcal i androcèntrica, com molt bé en el primer poema d'aquesta segona tanda que ens ha recitat el Vicenç, s'ha posat de manifest com són els femenins de les professions, sempre vistos, doncs la dona sempre invisibilitzada, sempre per sota, i una miqueta doncs aquest primer poema que us llegiré ara va en aquest sentit i es diu Invertibilitat. Al cim de la muntanya hi havia un oratori lenticular de pedra tosca sense polir des del qual Déu es manifestava fent-se pluja. Arreu fonts i torrents infestaven la set. Tot bevia i es rendia l'ordre vertical. Així vaig descobrir que hi ha un tipus de set que sacia imperatius. Altres sets generen imperatius. Confós amb la penombra mimètica de l'obaga, un animal estrany es revolta contra la litúrgia presa i excava tolls. S'estima més l'aigua filtrada per la terra, la que brolla de dins i entrelliga el dictat caòtic de l'origen. Aquesta criatura és un ens poètic de natura amfíbia, que es deleix per veure's reflectit el mirall intacte de les aigües silenciades i tanmateix frisa per fer-se veu i liquar-se, fluir per aiguamolls i marjals, respirar per la pell la paraula, prenyar-se d'horitzontalitat. Transparència. Creixo dins d'aquesta jungla domèstica. La saba dels grans arbres se'm licua als ulls i tota l'obaga
És un jaç de tiges lingüístiques que fermenten, amb tempt al baf de tot el que es podreix. És inútil, on està ara, amagar-se en la intempèrie. La transparència és una qualitat de l'aigua neta que no pots veure't més d'una vegada. Els morts que s'hi hostatgen es resisteixen al buit del silenci i sempre, sempre et delaten. El terrat de l'alba descansarà la veu blanca, rebentant l'ombra, sopa d'una pluja de llum lenta, artigant-se. Amazona, has perdut l'alè dels déus i l'atzar que dona la mesura del combat. Ovules, estacada indefugiblement a l'exactitud cíclica dels astres. Amazona perduda entre rutines que no recordes quan la teva pell fou marcada, el teu ventre saquejat, la llengua descosida de paraules. Fins que un dia vas decidir creuar el calor oceans de sal, estepes placentàries, sense cal·ligrafia en aquest món, amb la fúria dels cavalls salvatges quan devoren planures infinites. I els mots et veieren horitzó enllà de la nit i de totes les fronteres vinclant amb el vent entre els joncs perdíssims del llenguatge. Aquest poema es titula Treva i ve precedit d'una cita de Màrius Torres que diu: els murs dels jardins sobreïxen de roses. He perdut els ulls en l'adversitat dels jardins, mans i braços pel desgast sofert de la poda. He assecat els pètals d'un silenci atapeït de rosers, veus de polen al groc de la rutina. Mesuro, arribada la nit, la fam terrosa dels talps mentre excaven llars de pas entre els bulbs corcats de l'enyor. No m'està permesa l'exuberància del temps que es dilata enllà d'horitzons coneguts. No tinc les claus d'aquest món. Algunes tardes, però, quan els monstres dormen, oblido que no sóc lliure. M'hi enfilo pel cordatge de l'Ebre i penso flors. Abans he fet un poema que descrivia què era viure a l'Obaga i aquest descriu què és morir a l'Obaga, què és morir a l'ombra. S'ha fet fosc i plou a l'Obaga. Els ulls lluents dels carronyaires s'anticipen a la desfeta. El seu delé et forada el ventre mentre agonitzes panxa en l'aire. Al teu voltant es multipliquen els insectes i t'embolcallen les parpelles de les falgueres amb les seves frondes verdíssimes que lligaran el teu cadàver a la terra. Morir a l'Obaga és fondre's amb els morats tènues, reneixer entre les molses plenes de les osseres o en les baies roges del desig. Temps a venir, l'oblit tindrà la fam anciana d'un tal. Voldràs viure en l'humus d'un temps que ha volgut ser només paraula? Entomologia. Recordo quan de petits observàvem els insectes. Ens repugnaven i alhora ens fascinaven. Ens sorprenia l'extrema crueltat amb què la mantis devora el seu mascle mentre encara és viu i copulen. Admiràvem la duresa cruixent dels escarabats o l'exquisida bellesa de la papallona reina. Ben pensat, un cuc amb ales. Sempre vaig veure-la així. Temps a venir, vam entendre que la monstruositat també habita en nosaltres i rau en la diferència. Ens horroritza el fet de no reconèixer-nos en l'altre. Casa.
ramats de corbs desorientats sobrevolen dies de novembre. Saben que hi haurà un festiu polent sota l'ocre flassada de les fulles quan les petjades es calcifiquin i les rels es cargolin com serps cames amunt pel desballestat camí que mai porta fins a casa. Ferits pel dolç verí del retorn, llaparem el broc de les aixetes que rejaven llet i dormirem en la negra buidor del quitrà que es desfan conques aixorques. No hi ha neu a compadir-nos d'ella abans que l'heura nova sigui alta. És l'últim desig de la paraula. Moltes gràcies. Vicenç, en un dels poemes que ens ha recitat abans, parlava de marxisme, em sembla, i d'anarquisme, i us parlaré de capitalisme. He imprès una foto d'ella, nua, a una pensió de tercera, del nostre estiu que ja deixem enrere, perquè vesteixi aquesta paret buida, casa meva. Abans n'hi havia una altra, la Magda, i més abans, la Maria, i la Marta, i la Mercè, i la Mònica. Sé que algun dia tocarà fer-se enrere, passar pàgina i guardar el seu rostre amb la resta de ferralles, el calaix de les derrotes. Aquest es diu Robinson Crusoe de Vinigaus i porta una cita molt breu d'un poeta que van matar molt jove al Raval fa pas gaires anys, d'en Salvador Iborra, que diu: he d'oblidar un sol. El nostre últim dia de platja ens vam socarrar la pell a clapes. Et vigilava des de la sorra, sota l'obaga escassa de la mínima parcel·la d'un parasol del Decathlon. Quan nedaves, ningú hauria gosat dir que eres filla dels suburbis. Tornaves xopa d'aigua clara amb les onades i executaves l'ocurrència previsible d'esquitxar-me amb un trosset glaçat de mar que et guardaves a la boca, amagat per mi, pels teus llavis, per despertar-me de la letargia, de la infantil il·lusió, de creure que l'estiu amb tu era per sempre. Aquest porta un títol molt breu, Cris, i porta una cita també molt breu d'una bona amiga que ara viu aquí al costat. La cita diu: mar i dubte. És la Judit Covenya. I el poema diu: sobresorties plàcida i desafiant, un punt blanc, estàtic i estrany, entre el verd passa volant, i m'hi vaig entrebancar, de cap, de peus, de mans, a quatre grapes, i allà segueixo, estabornit al sotabosc, vora la coïssó de les ortigues, amb la consciència extraviada, entre el fang i la verdissa, el bon repòs, a l'era del teu cos. Aquest poema es diu així, es diu així, i és l'embrió d'una obra de teatre que vam fer, esperem que aviat puguem tornar a fer, i va dedicat a tres persones de Berga i els voltants a qui van aplicar la llei de fugues l'any 49 per ser col·laboradors de la guerrilla anarquista, el Bertovillo, el Puertes i el Pilar. Diu així: et vas gairebé poder escapar per la finestra, saltar el buit, lluny d'aquesta paret bruta, el fortí d'un cos trist, verd, butxí i mesquí,
Berga, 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 és així! Capaç de parir en un sol barri, al mateix carrer, a la porta del costat, al teu davant, sota els teus peus, al pis de dalt. Algú com tu, somiador, amic de la foscor, carn de canó del port torturador. Berga, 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 és així! Capaç de parir en un sol barri, al mateix carrer, a la porta del costat, al teu davant, sota els teus peus, al pis de dalt. Algú com tu, home de missa, però home feixista, amant de l'ordre i de la tot, que em vas marcar el camí a seguir sota la bota esclava, cosa a cosa, a pas marcial, el so de la cançó del miserable vencedor. Curiós, perquè aquest poema no és l'estic dient a Esglésies. A la de Sant Francesc de Gironella, a la d'aquí de Gironella, a Ferrera, al convent. Quan plegui, no vull l'hermetisme de cap forat. Deixeu-me a l'hort vora el femer, perquè el meu cos ferment, el bressol calent de l'excrementa, que els matins d'hivern m'envolti la fumera tèbia de la merda de les bèsties, i quan s'eixampi el dia, feu el que s'ha de fer. Escampeu-me a bocins entre la terra nua per fangar-me sense presses els diumenges al matí, i que l'opulència del meu epitafi ompli almenys, almenys, una carcassa. Jo ho deixaré aquí, recordar-vos que hi ha tres llibres magnífics en una taula on us haureu de topar abans de sortir al carrer. Compreu-los. I potser tu, Vicenç, vols fer alguna cosa? Va, ja canta. Bueno, doncs jo també acabo amb una cançó que es diu Fes el que et vingui de gust. Thank you.
Gràcies a la Laura, gràcies al Gerard, gràcies a la Montse i gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos i fer-nos tan grates aquestes vetllades de poesia. Hi ha llibres, hi ha merchandatge del festival i bueno, hi ha ganes de continuar amb la poesia l'any que ve més. Si algú vol venir a les trobades que fem del Bade Vers o qualsevol altra cosa, esteu benvinguts. Ens I gràcies al Vicenç també. Gràcies.